Zombie apocalypse. Bon dia! Avui intentarem fer una mena de petita competició entre jo i l'Isaac a veure al final no qui fa més kills perquè es poden robar, sinó a veure qui fa més mal durant la partida. Al final de la partida mirarem les estadístiques per saber qui ha fet més mal. Vinga, aquí. A veure qui guanya. Joc net, Isaac, Volem joc net. El premi igual, no hi ha. El premi no me l'he pensat encara. I no hi ha premi perquè no vull perdre. No vull perdre, sisplau. Com a mi, caic bé. Et va bé, Isaac, que vagi en aquesta casa? Et va bé, no? Sí, cabron, em trobes el meu esport, xaval. Però aquí tinc un bot que me l'intentaré fer pico. Hòstia. Pues... Me'l faig a pico el bot? Sí. Això ja és mal. Retorn. Au, Epa! qui dispara? No ho sé, però... Vale. Crec que era el seu duo, perquè s'ha mort en un moment. Pot ser. Epa, sento disparos, Ets tu? Vinga, fora. Rata. Faré com de Bernat, que li és igual lootejar, se'n va matar aquells. I se'n va matar la gent. Bueno. 31-31. Com que les kills no importen, Isaac, aquí les kills no importen, aquí... Epa. A veure... Ui, un ninja. Quina pena. Un ninja sense arma. Crec que ja està. Dona'm alguna cosa. Vale, així. Crec que ja està. Pues ja està. Estem a punt, pues ja està. GG. Mec. Mira, escopeta... Ja està, només ha caigut això de gent en avui. Sempre cau 25.000 persones i avui no ha caigut ningú. Sí, no hi ha victòria. Aquí els esperem. Aquí... Dona'm alguna cosa. Mec. Vinga. Dormi, xaval. Ratón, tu. Ratón. Un altre vol. Però és que no em veig, tu. Ja et vindrà. Vinga, va, on esteu? Si tenim un... Bon, això és veritat, Tenim un imant d'otakus i de bots. És d'un extrem a un altre, saps? No trobem mai a ningú del nostre nivell. O sigui, és o mancos o otakus que no es dutxen en 3 setmanes. Pot ser per res. Torro seu estava cap a dir. Vale. No. Està.
Vinga, va seguir. Crec que d'aquí ja podem tirar. D'aquí que trobem algú. Mare mia. Tens uns minis, Isaac? Sí, té et dono. M'ha semblat sentir un helicòpter. Te'ls tiro, no sé si arribaran o... Vale, I que hem va, d'anar sí, per sí. separat o... No, Que hem d'anar per separat però... a veure, també ens hem d'ajudar. Si un es mor, l'altre, a veure, l'ha de salvar, no? A veure, no ho sé. L'altre diu que se joda. Que se joda i ja està. Que se joda i guanyo jo, no? Sí, no? La tàctica, que se joda i guanyo jo. I ja està. Epa. Tens algú? No, he disparat i segur. Ah, va, No, va. no. Vaig picant que després se m'acaben els mats. Bé, doncs... Anem avançant, anem plan per aquí. Sí, jo aniria avançant perquè ara ja... Anem bé. Tu pots portar un pescaillo, ja? O què? No ho sé, a veure, direm a veure. Bueno, va, porti. Bueno, dos peixos. Porto. Deixo les cames aquestes de merda i ja està. Perquè estic aquí pescant una miqueta. I ara... Tornem. Jo porto 2 liles, tu 2 verds, i així pues, tots portem curacions. Perfecte. Mira un altre. Te'l tiro, Bé. No sé si arribaràs o... Més de 100 metres. Vinga. Bueno, no, te'l torno a tirar, A veure, que el meu llançament de... Els meus braços no són tan forts, tu, a veure. Jo ho tiro a la distància que puc. No. Però no. F. F. Vinga, què em donarà? Mira, un altre Isaac. Vinga. Jo vaig pescant amb l'arpón. A veure si toca. Si surt un escar, no? Un escar. Sí, una escar mítica, diu. Ja m'agradaria. O una fames. Una fames seria bastant xido. Tirar un escar pisa, va. No m'ho recordes, Isaac, ja ho sé. És allò el que penso que és? No, què? Què passa és un fusil blau. Pensava que era una escopeta blava. Els cofres del pont. Vols que anem per aquest drop? El d'Europa. El d'Europa. Ha caigut, no? Sí. I a veure si trobem gent. Sí, perquè aquesta partida, madre mia. Ni una ànima. Ni una trista ànima ens hem trobat. Hòstia, Què? em curo. Feia gozo i jo vaig estar... Només ni 150.
Ara, Vinga... Pues Isaac, no veu? m'estàs... Tu estàs veient el punt, ara hem de tornar. Per on hem vingut hem de tornar. És que la partida acabarà a la casa on hem caigut. T'ho juro que la partida acabarà aquí, en aquestes dues cases que és on hem caigut, i nosaltres, com uns tontos, hem vingut fins aquí. Ho arribem a saber i ens quedem allà. Pues sí, Jo em quedo ja esperant. Dic, bueno, jo... 18 persones, ja. Vols que anem aquí, Isaac, a la gasolinera aquesta, i pillem l'helicòpter o no hi ha? Sí, no? Aquí hi ha helicòpter. Aquí no. A aquesta, En aquesta. que l'he marcat. Aquí hi ha la... N'hi ha aquesta. No Crec sé que si- sí. Bueno, si no, passem pel costat per veure si hi ha... Per veure si hi ha sort. M'estàs dient? O sigui, si viene això, és que no hi ha ningú. Estem sols o què? Ens hem ficat Crec a... que sí. Ens hem ficat a creatiu o Les què? 15 persones... Les 15 persones que queden estan a la muntanya aquesta d'aquí. Val, no, aquí no hi ha... Està- Aquí no hi ha helicòpter. És a l'altre. És com el que està més cap allà. Bueno, si no podem lootejar, ja que estem aquí. Pa lo que me queda en el convento... Te la saps, Isaac? Saps com acaba? Com Pa lo que me queda en el convento, me cago dentro. És una dita molt maca, diguem. Isaac, vols una escopeta d'aquestes bones? És bona, Jo me la canviaria. Joder, tu, l'escopeta i és enrere com has marcat. Epa! Epa, Bernat, gent. F. M'acaba de caure. Estic en modo otaku, m'he ficat... Està blanc. Jo també m'ha acabat una mica. Merda. Vale, tengo la idea. Ay. Vale, fuera. Aquí. Sí, Está dentro. Toma, Ole, puto Isaac. Chaval, ves a dormir a la llorería, chaval. A llorar a la llorería, maco. Puto Isaac. I es cura, En lloc de reviure m'escura. Vale. I el curo que hem d'anar al punt. Bueno, però estem al costat. Llist. Puto Isaac, es porta aquí les seves 4 o 5 kills, tu. Sí. Anem a lootejar això. Ja està. Ben lootejadet. Seguim en modo otaku i Sí. guanyem. Ja està, tu. Home, S'ha acabat la prova. s'ha acabat la tonteria. L'escopeta aquesta me la pillo. Més minis. I ja està, ja estic. El fusil aquest vols agafar-lo tu o l'agafo jo? Pilla-el tu, que tinc una zamas d'aquestes. Tens un gordo? Espera, no has pillat el lanzaventoses, Bernat, si el pillo deixo els peixos. Bueno, doncs, pren-te un peix d'aquests, o pren-te minis, Isaac, que estàs molt malament de vida. Espera, que ja en tinc. Pren-te un d'aquests, que els he de deixar. Oh. Sí. Ara sí. No pilles això, Vale. Jo No. pillo el lanzacohetes, que, la veritat, pot anar millor. Com ens han vingut, Madre mía. Sí. De su puta madre. Ah, vale, jo t'he escurat. Mira, Bernat. El que hem dit. A on acaba la partida? A on Mira. hem començat? On l'hem començat, tu. Helicòpter. Hòstia, sí. A on? Que aquesta ha de ser. Vinga. Mats. Vinga, i l'helicòpter, va. Va, banco, va. S'ha pillat. Vols que tornem a la casa on hem començat, Isaac? Hòstia. A la casa on hem putejat. L'estan rebentant, l'helicòpter. Pugem aquí, Isaac, pugem aquí. Pugem aquí dalt. Vale.
Pillem l'alçada i ja està. Sí, sí, Bona perquè cura. si estan per aquí baix, saps? Pues podem rebentar. Sí, sí, podem rebentar. Mira, ja em surt a la pantalla l'helicòpter. L'helicòpter. A veure, si el veiem... Bueno, si busca pelea, la tindrà. On està? On està? No el veig. Vigila l'esquena, Helicòpter invisible. Sí, sí. Fem d'esto, fem com l'altre dia. Fem Sí, d'esto exacte. World Cup, ens fem aquí el cub aquell. Qui no l'hagi vist el vídeo, li deixem per aquí a pantalla. Hòstia, Franco! Franco... O sigui que... Compte. Be careful. Be careful, Isaac. Hòstia. Estic... Bernat, què és això? Tinc el cul tancat jo ara mateix, Tinc... Semblem de la temporada 1, veïnes, conya. Fent això. De la temporada 1, allà amb el trailer aquest on la gent construïa... Sí, que es feia construccions també elaborades. Sí. Creiem que era el Però, on estan? Ah, mira, No sé. al pont hi ha gent. Al pont diria, m'ho ha semblat. Mira, l'helicòpter... Hauríem de matar... On està? Ah, que l'helicòpter el tenim a dalt, Isaac. Vigila. Sí. Ai. Va, són aquells d'allà baix, el Franco. Sí que hi està, i jo no em preocupo. Vale, 68. T'ajudo. Que pugen. Res, aquí no puja ningú. Que no pugen tu. Si vols escapem, Isaac. No sé com ho veus. No. Ai, continua. A tirar por culo. Ah, no, que ets tu, vale. Soc jo. Entra. Que m'han tirat. Vale, fora. Vigila. Cura't. Aquí. Ja està. Poso parets. Però on està? M'estic quedant boig aquí. Aquí. Fora. Su puta por culo. Cerdo. Hòstia puta. Cerdos, guarros. Escopeta, necessito escopeta. Però, Per què no trobo? Per què ningú té escopetes? Que porto una grisa. No hi ha. Me cago ja. Veiem més gent. Buah, això pinta... Fa pinta buit, Isaac, no fa pinta res més. D'on disparen? Que m'estic cabrejat ja. Espera, jo m'he de curar, Hosti, sí, potser jo també. Tens gordos o algo? No, només tinc minis i estic darrere una. Cerdo. A veure si té escopeta. Te l'has fet o no? Sí. On estava? Aquí hi ha tàctica. Vale, perfecte, és que vaig amb una grisa. Vaig amb una fames daurada i vaig amb una grisa de merda. Compte que encara hi ha gent en Franco, Sí, porto una lanzadera, per si fos necessari. Va. A veure, on està? Em fa una foto que queda de la Franco. Joder, és que em fan un asco els del Franco, sempre. Que sempre van allà amb el Franco... Aquí dintre... Hi ha algú. Ah, un C4. Perfecte. On esteu? L'helicòpter... És que mira, l'helicòpter està allà dalt. Encara Ho hi ha veus? helicòpter? Sí, però està allà dalt. Vols que ens el rebentem? Està quiet, sense fer res. Rebentem, Aquest d'aquí... Sí, però em quedo en una posició que no em puc ni sentir ara. Vinga, jo el començaré. Que es matin ells, que caiguin i matin. I se'n va la rata. És que va. Avancem. A on ens fiquem? Ja veuràs que es quedaran Sí, allà per allà, dalt. Les rates es quedaran allà Ens quedem en dalt. aquesta casa, vale? Vale. Mira, dos que poden haver-hi allà dalt. Perdó. Ja està. Més dos que estan amagats. Ja és el que ens Su puta falta. madre. Els amagats són els del Franco, Vinga, Ja. ens tornem a cobrir per aquí i els seguim disparant. On estan? Allà, mira allà. Allà dalt.
Uah, com baixaran, tu? Tu, que estan a punt de rebentar. Es morin. Vale, fora. Adéu-siau. Vale. Ratolins, xaval. Te'ls has fet els dos a tu? Que rata. I s'endú ell les dues kills. L'Isaac ja ha guanyat, tu. Que rata. No passa res. Bueno, ja està. Si guanyem, no ho sé, seria bastant èpic. Això ja ho veig avui. Tot i que... Ens falten dos, tu. On estan? Jo Jo començo a rebentar, M'és igual. Sóc jo. Començo a rebentar. Vale. Vaya ratolins. Jo em quedo quiet i vaig a... Epa! No, això No m'espantis, Passa un moment a tu. mirar què teníem, vale? Sí, mira si tenen gordos, estaria molt bé, Tenen uns gordos. Lanzadera... No és res. Loteja. Lanzadera i res. Torno a pujar, vale? No. O fico No. lanzadera. Cap a on? Bueno, anem cap al punt, fiquem per... De edificio y... De edificio en edificio y tiro porque me toca, ¿no? Però on estan? Què? Estan buguejats o què? Imagines que estan amb un helicòpter retomant per cul. Seria una broma, Ei, Epa! M'ho ha semblat veure. M'ha semblat que algú estava en aquell edifici. Per assegurar... Barrac! Que queda un. Ah, queda un. A l'altre es deu haver mort per la tormenta. T'imagines que com a un dia ens va passar, no sé si ho vam gravar o Ja no. està. No, Ja crec que està, no. això és win assegurat. Això és win assegurat. Ja està. On has ficat la lanzadera? On has ficat la lanzadera? Per aquí baix. Aquí baix, aniré ficant, vale? Ah, sí, vale. Jo, tinc 600 de material de metall, Déu meu. Vinga, va. Si jo fos l'últim ara mateix, estaria cagat, si jo fos l'últim. Aquí, Isaac! Vinga, Hòstia, per tonto. Espera, que per tonto es mata. Mira. Vinga. GG, va. Ah, per tonto, per intentar construir aquí un Va, montón. toma per cul. Vamos! GG. Es que vaya victoria, tú. A ver, espera, mira las estadísticas de la partida. Això no està. Daño a jugadores, 1466. Qué rata. Pues 10. Qué rata. 693. Felicitats, Isaac. Que m'he picat en modo otaku. Ja T'has ficat en mode otaku. Però bueno, Per fer-ne una win. hem guanyat, això és l'important. Madre mia. Una win més per la col·lecció. Exacte. Vinga. Esperem que us hagi agradat. Dale al like y suscríbete.